amb la col·laboració de l'Obra Social La Caixa. La companyia dels animals sovint ens consola, amorteix la sensació de solitud i la manca de recolzament social, però no només això. La teràpia assistida amb animals, encara que a casa nostra és relativament recent, té cada cop més presència i seguidors. La relació amb gossos, cavalls, conills, gats, dofins i fins i tot insectes pal aporta beneficis objectius per la salut del pacient, de l'animal en alguns casos i fins i tot del coterapeuta humà. En el 10 watts d'aquesta setmana coneixerem la tasca de l'Associació Catalana de Zooteràpia, que fa servir insectes pal i conills en un centre de discapacitats intel·lectuals. També de la Fundació Teràpia Cavall, ubicada a l'Ametlla del Vallès, que proposa la hipoteràpia a persones amb necessitats especials. I sabrem que l'associació El Perro Verde fa 4 anys que impulsa un programa terapèutic a la presó amb gossos. El dog dancing, un esport que comença a introduir-se a casa nostra, i una iniciativa educativa que proposa pel·lícules amb animals per aprendre filosofia, completen el 10 watts. El principal que porta un animal és que no sembli que és una teràpia. Això d'entrada és un espai lúdic, el protagonista passa a ser el gos, l'insecte pal, el conill, la tortuga, i d'aquesta manera, indirecta, podem treballar més tranquil·lament amb l'usuari. Jo soc l'Anna Güimil, presidenta de l'Associació Catalana de Zooteràpia, i avui som aquí per veure com es fan intervencions assistides amb insectes pal i conills. Hola, Susana! què tal? Hola, Què has portat, els insectes pal? mira, avui he portat els insectes pal i el Leo, el conillet. Vale, perfecte, jo tinc els meus conills a dalt. És la primera vegada que treballen amb insectes pal, aquests nois. Per tant, si et sembla, podem treballar observació. Sí, millor. Vale? I després el tema d'impulsivitat. Vale? A veure què tal responen. Jo crec que els agradarà. Vale, perquè és genial. una cosa nova, no? I... Anem a veure? Sí, anem. Vinga, Fada, som-hi. L'animal el que fa és facilitar-nos aconseguir diferents objectius de treball, com seria la motivació, la motricitat fina, la memòria, la seguretat en un mateix. El conill és un animal super bonic, el tacte és com pura seda, el podem tenir a sobre, és molt més tranquil. Passen primer una avaluació abans de començar a treballar, a fer teràpia, perquè ha de ser un conill super socialitzat, que no s'espanti, que estigui tranquil, que no doni mostres d'estrès i que tingui ganes d'interactuar. Que sigui un conill despert, però sense cap tipus d'agressivitat. I, per suposat, han de tenir totes les vacunacions, les desparasitacions, etc. Només començar la teràpia ja comencem a veure canvis segons el col·lectiu i segons el grup de treball, però podem veure conductes que mai havíem vist.
L'insecte pal, d'entrada, és un animal supercuriós en la seva biologia i d'entrada aportem nous coneixements. Treballem la motricitat fina, l'atenció, l'observació, la impulsivitat, prenem decisions, hi ha iniciativa i qui vulgui agafar-ho li ensenyem com ho ha de fer. No ho pot agafar de qualsevol manera, sinó que ha d'utilitzar la fulla o una fusta que hi ha i és això el que ens ajuda a ensenyar-los com comunicar-se amb l'exterior, amb els altres. El més bonic de la meva feina, sens dubte, és poder ajudar a gent que ho necessita, a diferents col·lectius, que cada dia te'n vas a casa pensant que has fet una cosa molt bona i, a més, amb els animals, que és un altre món que m'apassiona. Soc etòloga i els animals en general m'encanten. La hipoteràpia és l'ús del moviment del cavall. El cavall que pròpiament no s'utilitza, és un ser viu i no s'utilitza. El que utilitzem és el moviment adequat a lo que seria l'activitat nostra, el que nosaltres volem aconseguir en els objectius que et marques durant la sessió. Soc Maria Teresa Lloria Llàcer, soc fisioterapeuta, llicenciada en veterinària, però actualment soc la directora tècnica de la Fundació Teràpia Cavall. I l'activitat que anem a fer avui és una sessió de fisioteràpia amb una nena de 2 anys, la Selene, que té una malaltia rara, la Syntaxine Protein Binding 1. La sessió la farà avui amb el mestral. El mestral és un cavall que té un moviment pròpiament, com tots els cavalls tenen un moviment tridimensional, que és el que aporta i és el beneficiós, però ell té una característica que dona molt moviment lateral. També és més ample, com per poder, a vegades, posar una altra persona o perquè sigui com una superfície dinàmica de moviment. Què li hem de dir al mestral perquè camini? Res. Caminem. Hala, ens agafem. Ui, ui, ui. Què seria que vas? Era un tren petito que corria, que corria... Estem, diguéssim, en una fase, amb un retard psicomotriu respecte al que seria un nen, una nena de 2 anys. I intentem augmentar aquest to perquè realment se senti millor, perquè realment faci més rotacions. Tot això faci que a la llarga es posi millor dreta i pugui iniciar el patró de marxa. Aleshores, el que nosaltres utilitzem el moviment del cavall, col·locant a la Selene en diferents posicions. Sentada de cara a un costat, estem treballant una musculatura més de la musculatura obliqua, la posem de cara al cul al cavall. Tots tenen una sèrie d'objectius perquè estem treballant diferents grups musculars, però tenint en compte el conjunt de la nena. Vale? Ens agafem, ben posades? Necessitaré les cunyes i les pequeñas perquè no se me clave. Caminem? Arre. Vas al mig? Sí. Això és el que t'agrada, a tu. El fet que estigui en un entorn obert, que sigui a la natura, que senti els ocells, els arbres, tot això fa que sigui un estímul i una motivació molt més gran que a vegades que estan a sala. Són nens que normalment estan ja molt a sala perquè realment fan diferents teràpies. Llavors nosaltres és aquell puntet de dir, estem a la natura i fem una part de motivació molt important. Possiblement nosaltres rebem molt més del que a vegades estem donant. Aleshores, no és tant una part freda. Aquí necessites relacionar-te amb uns pares, amb uns nens i sobretot amb uns cavalls, que realment descobreixes el cavall des d'un altre vessant que no té res a veure amb el món del cavall, no té res a veure amb la hípica, és l'animal. I llavors l'equip que tenim el ve, respalla, el prepara, li dona corda, fa moltes coses, sobretot peu a terra, per aquest benestar. Selene! Hola, la mama. Com ha anat? Anem a veure la mama. Com ha anat? Com teva, la princesa? Què tal, Maite? Molt bé. Sí? Molt bé. Sí, ens explica moltes coses. Vale. Com l'has vist avui? Molt bé, ha aguantat molt bé el tronc i després ha estat aguantant a la part del culete del cavall, s'ha estat aguantant les manetes. I el gatet l'ha fet molt bé. Aquests cavalls necessiten vetllar pel seu benestar. És molt cansat, no tant físicament, però sí emocional pel cavall, el fet d'estar en una sessió en la que pares, arrenques, tens una simetria. Per tant, ells tenen un horari, poden treballar unes hores determinades, però no poden treballar més d'aquest compte perquè realment necessitem donar-los un espai de
de relaxació o de deixar la feina una temporada, perquè realment és molt cansat psicològicament per ells. Aleshores, un dels nostres tindre en compte és el benestar dels cavalls. Cavalls de confiança, pacients i de bon caràcter desperten emocions positives en els nens. Han sentit parlar del dog dancing? És una activitat que combina l'exercici físic i el treball de les habilitats canines. El dog dancing són una sèrie d'exercicis que fem amb el gos, de l'estil donar la poteta a nivells molt més alts, i després aquests exercicis es fan servir per fer coreografies amb ells i donar la sensació de que realment estiguem ballant amb el gos. Amb el dog dancing aconseguim millorar el vincle amb el gos acaba fent exercicis que per ell no són naturals, però com l'està fent amb nosaltres, per ell és molt gratificant i també veure pel propietari que ho estem fent bé i que tot surt com ha de sortir, també és molt gratificant. Avui el que farem serà diverses habilitats de música, que és el pas previ a tenir una coreo en condicions i tancada. Passa, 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 passa. Buena! En persones, els avantatges que té practicar el dog dancing és la creativitat, l'has de buscar i l'has d'intentar treballar. El tema, treballes amb el teu gos i busques l'equilibri de la cançó amb el gos. Tac, tac, tac. Et mous. I pel gos, sobretot, el que té d'avantatge és que el gos acaba treballant músculs que potser habitualment no treballa, acaba pensant moltíssim a l'hora de fer els exercicis, has de treballar molt que pensin i busquen què vols que fem. Clic, clic. Vale, back, back, back. El dog dancing en general, com a mínim nosaltres, el treballem en positiu, sempre, en premi, i que el gos vol treballar. Per tant, no és una obligació pel gos fer-ho, sinó que el gos tota l'estona està col·laborant. En el moment que el gos no vol col·laborar hi ha un problema. Llavors, sempre intentem buscar el costat positiu pel gos i que el gos vulgui col·laborar i treballar amb nosaltres, que després el resultat també és molt millor. En l'actualitat, ja hi ha competicions esportives del dog dancing arreu del món. Albert Ayala és ensinistrador caní, professor de teràpia assistida amb animals i gossos d'assistència. Presideix l'associació El Perro Verde. Hem conversat amb ell al bosc inundat del Cosmo Caixa. Soc Albert Ayala Aragón, soc ensinistrador caní, tècnic en teràpies assistides amb animals i instructor de gossos d'assistència. Formo part de l'associació El Perro Verde i també de la Fundació Bocalan amb tema de gossos d'assistència. Què s'entén per teràpia assistida amb animals i amb quins animals es realitza? Normalment es parla de teràpia assistida amb animals i es fa referència a un tipus d'intervenció que es fa amb diferents col·lectius a diferents centres assistencials, educatius o penitenciaris amb l'objectiu de millorar certes capacitats socials, emocionals, cognitives o físiques d'aquells usuaris amb certes dificultats o amb situacions molt concretes i especials. Els animals més habituals dins de la teràpia assistida amb animals són els gossos, sobretot, amb un percentatge molt alt. Després estan els cavalls, on també hi ha diverses iniciatives d'aquest tipus, però a més també hi ha altres animals com els conills, els insectes pal o diferents animals que ajuden amb diferents característiques als usuaris que són beneficiaris d'aquesta teràpia. Quina és la diferència entre la teràpia assistida amb animals i els gossos d'assistència?
la teràpia assistida amb animals és diferent al que és gossos d'assistència. Els gossos de teràpia són aquells gossos que acompanyen a un tècnic, a un professional de l'ensinistrament, en diferents centres, en moments puntuals, mentre que els gossos d'assistència són aquells gossos que ajuden de per vida a una persona que, per exemple, pot ser sorda, pot tenir problemes visuals, pot tenir problemes de mobilitat o té baixades de sucre, és diabètica. Doncs, amb diferents persones, aquests gossos s'entrenen per ajudar-les de per vida en aquelles necessitats especials per millorar al final la qualitat de vida. Amb quins col·lectius s'acostuma a treballar la teràpia assistida amb animals? Actualment, la teràpia amb animals es pot elaborar en diferents col·lectius, molt diversos cada un. Tant es pot treballar amb col·lectius com la gerontologia, com amb diversitat funcional, discapacitat intel·lectual, problemes relacionats amb la salut mental, també educació a escoles, també amb nens amb diferents dificultats i problemes i, sobretot, també, a més, s'estan fent iniciatives actualment amb centres penitenciaris ajudant a interns amb diferents objectius planificats prèviament. Quines evidències científiques hi ha darrere la teràpia amb animals? Les evidències científiques que existeixen sobre les intervencions assistides amb animals són moltes a països veïns nostres. Sí que és veritat que a Espanya encara no s'han desenvolupat gaires investigacions al respecte. És important per la teràpia, per demostrar els efectes positius de la mateixa, que hi hagin aquestes investigacions i avaluacions i al final que no sigui una condició sine qua non el fet que ens agradin els gossos per poder iniciar aquest tipus de projecte, sinó que encara que a alguna persona no puguin agradar-li els gossos, té que veure com les evidències científiques demostren com els gossos aporten beneficis únics a les persones que reben aquestes teràpies. Quins beneficis genera la teràpia assistida amb animals? Sí que és veritat que el fet d'estar en contacte amb gossos produeix o genera endorfines, que és l'hormona una miqueta del benestar. Però no només per això produeix benestar als usuaris, sinó també per l'augment en l'autoestima, el control dels impulsos, la millora en la resistència a la frustració, també perquè poden experimentar certes activitats amb un animal que no el jutja i que es relaciona amb ells de forma emocional, purament emocional, amb el que les persones poden expressar les seves emocions, poden expressar-se ells mateixos d'una forma natural amb el gos, mentre que amb una altra persona poder no ho podria fer, almenys no amb un temps tan immediat com es pot fer amb el gos. En els processos terapèutics és clau seleccionar bé el tipus d'animal, fiables i que tinguin un comportament predictible. Els animals són protagonistes habituals en la història del cinema. Una iniciativa pedagògica proposa pel·lícules amb bèsties per aprendre filosofia. El cinema és un bon protagonista dels grans valors. Potser també d'antivalors, però fonamentalment és un gran mitjà que transmet sentiments, idees, és una perfecta font de reflexió. I remember it only too well. I was just 10 years old. It was the first time I had seen a fox so close. Per aquesta sessió n'hem triat 3. Aquesta primera, que es diu Una amistat inoblidable, que és la relació entre una guineu i una noieta escolar que a poc es van acostant, venint de 2 mons ben diferents. De fet, és una pel·lícula que pot funcionar perfectament com una metàfora de les relacions humanes. La idea d'establir relacions és costós, no es fa d'un dia per l'altre, vol paciència, vol tenacitat, vol honestedat. Hi ha molts valors implicats en aquesta pel·lícula que, en general, és d'una gran bellesa i que passa de gust per petits i grans. The joints are a little more flexible, so it should feel more natural. La segona pel·lícula que hem triat es diu Winter el Dofí i està basada en un cas real. És una situació d'un dofí que perd una aleta i li busquen una pròtesi perquè pugui tornar a mar. També aquesta pel·lícula comporta una colla de valors de responsabilitat, de retorn a aquest animal al seu món ideal i el que representa portar
una pròtesi per un animal, com pot ser per un humà, ens aporta una colla de valors per reflexionar a l'aula que poden tenir molt d'interès. You can go. It's okay, go. La tercera i darrera pel·lícula, aparentment més infantil perquè és de dibuixos animats, però en el fons no és tan infantil, és Spirit, i planteja fonamentalment el valor de la responsabilitat, de la llibertat, de la confiança, de la necessitat de ser lliure, en aquest cas aquest cavall salvatge que ha estat agafat pels humans i que el jove indi entén perfectament. L'empatia, la simpatia, podríem dir, l'estimació que es genera entre aquests dos personatges fa que es pugui també extrapolar en el món dels humans. El cinema és un bon instrument per explicar valors com la superació, l'amistat, la confiança i molts altres. Gossos que van ser abandonats o maltractats, després de ser ensinistrats i acollits per voluntaris, formen part d'un programa terapèutic en el mòdul de toxicomanies de Cambrians 2. Doncs avui tenim 4 més, tenim 4 nous interns que no van poder venir a les altres ocasions. Com sabeu, avui el que fem primer, recollir les llibretes, valorar si les llibretes l'han reomplert o no l'han reomplert. Als nous els explicarem una miqueta tots els conceptes, una miqueta tot el protocol de treball dins de la presó. El projecte Obrim Portes, aquí a Cambrians, consisteix en una intervenció psicosocial en la qual treballem l'educació de gossos que estan a protectores, que mitjançant la intervenció amb interns intentem donar una segona oportunitat a aquests gossos. Els interns ajuden a educar aquests gossos perquè tinguin aquesta segona oportunitat i els gossos a la vegada també ajuden, en certa manera, als interns de cara a treballar temes com autoestima, confiança en un mateix. Podem dir que es forma un binomi entre ells que s'ajuden mútuament. Em dic Jesús Méndez, soc voluntari del Perro Verde i ens trobem aquí a Cambrians per participar en el projecte d'Obrim Portes. Ara mateix ens trobem al mòdul de toxicomanies de Cambrians 2 i el projecte Obrim Portes es porta a terme des de l'any 2013, portem ja 14 programes i habitualment té una durada de 10 sessions en les quals, mitjançant la interacció amb els gossos, treballem la reinserció dels interns. Els principals beneficis que té amb els interns és el reforçament de l'autoestima, de l'autocontrol, el treballar de manera positiva en un entorn lliure de tòxics i per als gossos el principal benefici és que tenen, mitjançant el treball sempre en positiu, tenen l'oportunitat de rebre una educació bàsica que farà que sigui molt més senzill després que siguin adoptats per famílies de fora. En el día a día, ¿crees que te ha ayudado de alguna manera esta actividad? Hombre, claro, el saber de que cada jueves vas a compartir un rato con un animal, aquí pues, esto a mí, aparte que me gusta estar aquí, pues se crea un vínculo entre el animal. Se creó un vínculo muy chulo contigo, ¿no? Cuando Bus, había aquí diferentes internos, diferentes perros, pero fue como que entre tú y él, se creó una mirada. Sí, incluso dije yo quería ese y ya estaba apuntado en la libreta. Jo el principal canvi que he notat amb l'Antonio, que és la persona amb la que jo estic treballant, és jo li noto molt més alegre, moltes ganes de treballar, li veus molt motivat, Clar, s'esforça molt
assolir les fites que ens marquem, no? De fet, quan estàs parlant amb ell, ja t'està dient que durant tota la setmana està esperant que arribi el dia, pregunta com està el bus durant la setmana. Veus que el motiva molt per fer coses. Emocionalment t'arriba, no? Primer perquè hi ha uns pares, hi ha uns nens, tens un equip, allò que dius, perquè tinc l'animal i puc fer l'activitat. Però realment has d'aprendre a marcar una miqueta aquesta distància per no tant fer el compadir i dir, ostres, pobret, sinó, ostres, ja estic aquí, què puc fer? Tinc uns cavalls, tinc un moviment, tinc una formació. Com puc fer que tot això millori? Millorar la seva qualitat de vida, que en el fons és l'objectiu que ens volem marcar. T'ha d'agradar tant als nens com als cavalls. És un encaix, i no tothom encaixa. I jo crec que seria molt beneficiós per estendre aquest tipus de projectes si volem realment anar cap a una reinserció, no? Perquè al cap i a la fi, ells d'aquesta manera també comencen a tenir les eines per, un cop fora, poder també, potser trobar una via de treballar o no únicament un treball remunerat, sinó també com a un hobby o una direcció, no? On dedicar la seva vida, o inclús en temes de voluntariat, no? És una petita aportació a la reinserció d'aquestes persones, no? A mi el que m'agradaria, i de fet és un dels objectius de l'Associació Catalana de Zooteràpia, és poder professionalitzar la zooteràpia, perquè avui en dia encara no es coneix, es pensa que qualsevol ho pot fer de qualsevol manera, i el realment important i el que volem és crear escola, protocols, metodologia de treball, i que quan dius que ets zooterapeuta no et demanin, sí, però què ets? Psicòloga o veterinària? No, soc zooterapeuta, he estudiat per això, hi ha uns estudis reglats i s'ha d'arribar a reconèixer com una altra professió. Els animals de teràpia es fan servir en alteracions tant físiques com mentals, especialment en nens, però també beneficien adults i gent gran. La recerca va aportant dades dels seus beneficis en molts trastorns, però l'administració encara s'ho mira des de la distància. La majoria d'iniciatives de teràpia assistida amb animals són una realitat gràcies a voluntaris que dediquen temps i energia al benestar humà i animal. Seria just que rebessin més suport i reconeixement. Amb la col·laboració de l'Obra Social La Caixa.